Hola, bona tarda a tothom. En nom de la Fundació Llibreria Les Voltes, us donem la benvinguda a la presentació d'Ubuntu, la República del Bé Comú. Volem donar la benvinguda a tots els que ens esteu seguint a través de Televisió de Girona i també a través del nostre canal de YouTube. Avui presentem aquest llibre Ubuntu, escrit per Raül Romeva, i lamentem que ell no pugui ser aquí, ja que està patint una presó injusta. Per parlar entorn d'aquest llibre, doncs, tenim aquí a la Diana Riba, eurodiputada, a la Dolors Bassa, a qui també desitgem que la seva situació ara encallada acabi de la millor manera possible, tot el nostre suport. I també tenim aquí en Quim Ayats, vicealcalde de la ciutat de Girona. Així que us cedeixo la paraula, no abans sense volia recordar que a la nostra llibreria online, a llibrerialesvoltes.cat, podreu adquirir el llibre si així ho voleu. Així que endavant i gràcies. Hola, molt bon vespre. Bon vespre a tothom. Avui ens trobem aquí, com dèiem, per la presentació, aquesta acta de presentació d'Ubuntu, la República del Bé Comú de Raül Romeva. Situar una mica en Raül. El seu currículum és doctor en Relacions Internacionals i llicenciat en Economia, va ser diputat del Parlament Europeu de 2004 a 2014 i conseller d'Afers Exteriors, Relacions Internacionals i Transparència, fins que va ser injustament empresonat, diguem, per defensar les llibertats de Catalunya. I és important també explicar aquesta trajectòria per l'impacte també de les seves vivències a nivell internacional. Gràcies a tots per acompanyar-nos des de l'altra banda, des de les pantalles. Recordar, com ens deien a l'inici, que es pot seguir a través de TV Girona i també del canal de YouTube, com dèiem, de la llibreria Les Voltes. I gràcies a la Dolors Bassa, gràcies a l'Irene Riba, que també us explico una mica la seva biografia d'aquest somni, i després, si us sembla bé, entrem a parlar del llibre. La Dolors Bassa és mestra i psicopedagoga, feminista i defensora dels drets socials i laborals i nacionals. Ha estat impulsora de projectes de cooperació internacional en països llatinoamericans. Ha estat regidora d'Esquerra Republicana de Torroella del 2007 al 2015 i secretària general de l'UGT a les comarques gironines del 2008 al 2015. Va ser consellera d'Afers Socials, Treball i Famílies de la Generalitat de Catalunya, càrrec al qual també va ser destituïda, en aquest cas per l'article 155, i està empresonada injustament per haver defensat la democràcia. La Dolors fa política sempre. La Dolors és una lluitadora, inicialment des del món sindical, també polític, i ara també una lluita que ha traslladat a la presó, on la qüestió de gènere sempre ha estat una de les principals reivindicacions. També, com dèiem, a la presó, perquè moltes vegades, i de fet fa pocs dies, precisament coincidíem amb la Diana en una altra taula, tertúlia, a la qual es posava de manifest que la repressió també afectava especialment, en aquest cas, a les dones. La Dolors sempre diu allò d'una abraçada groga i lila, i aquests dos colors descriuen perfectament les seves grans lluites. Benvinguda, Dolors. La Diana Riba és pedagoga, eurodiputada per Esquerra Republicana i membre dels DERS. Actualment la Diana forma part de la Comissió d'Afers Exteriors, de la Comissió de Drets Civils, Justícia i Afers Exteriors, i destaca també que forma part de la Comissió de Drets Humans de la Dona i d'Igualtat de Gènere, així com la subcomissió, com deien, de Drets Humans. Fa una feinada increïble al Parlament Europeu i també fa una feinada increïble a l'Associació Catalana pels Drets Civils. La Diana és una dona compromesa, que no s'ha quedat a casa, sinó que amb tota la situació que té, complicadíssima, a nivell personal i familiar s'ha posat a fer feina a Europa i en tot el que estàvem explicant. Diana, moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies. I una prèvia per enviar un missatge, però de fet ja relacionat amb el llibre, amb Ubuntu. En una situació com la que en aquests moments estem vivint de repressió, s'hi afegeix la Covid. No? I de fet, cito i començo per aquí, perquè em fa esment en Raül en el llibre, i de fet en l'epíleg també en parla, i la primera pregunta que us volia fer a les dues era aquesta qüestió de repressió més Covid, doncs quin efecte tenia. Bueno, gràcies a tots i gràcies al que ens escolteu a través de les pantalles.
recordar que em sembla que avui, ens ha dit la llibreria Les Voltes, és l'últim acte que es fa totalment a distància. Per tant, benvinguts als propers actes, que puguin ser amb gent i que us puguem veure, perquè parlar sense veure-us les cares també podeu imaginar que és doblement complicat i això també és tema de Covid. Però repressió i Covid penso que és molt ampli, això és veritat, però evidentment és un còctel que beneficia molt a la repressió, perquè el Covid el que fa és tirar enrere, com hem vist, potser per necessitat d'emergència sanitària, però tirar enrere certs drets fonamentals que amb la repressió ja s'intenten vulnerar, per tant, amb el Covid, doncs, una mica més. A nivell personal, per exemple, el Covid afecta molt el sistema penitenciari. Tots aquells que ens puguin estar escoltant, que han conviscut amb la presó o conviuen amb la presó, o saben lo difícil que és, no?, adaptar-se a aquesta presó, i el Covid el que fa, per exemple, és estar molt més tancats. El Raül va entrar a la presó després de la suspensió del tercer grau un 27 de juliol i fins a data d'avui només l'hem pogut veure dos cops sense vidre amb els fills. Per tant, aquesta repressió que ens imposa aquest sistema judicial, no?, que ha agafat aquesta qüestió política i se l'ha fet seva, ens porta a tenir una problemàtica molt més gran amb el Covid. Sí, benvinguts a tots i a totes els que esteu aquí. Ens hauria agradat, evidentment, com deia la diputada Diana, que fóssiu aquí amb nosaltres, però la repressió i el Covid fa dues coses importants. Una, que aquí no hi hagi l'autor, que és el que hi hauria de ser. Per tant, la repressió fa que el Raül no pugui presentar el seu llibre, i la segona, el Covid, fa que vosaltres no hi pugueu ser de públic. Jo crec que deien ells que la repressió i el Covid és un còctel, no?, i que per tant provoca aquestes situacions tan anòmales. Per una banda, sempre m'agrada començar qualsevol acte recordant els companys que estan a Lledoners. Tenim una mateixa situació judicial, tots tenim aprovat el tercer grau, mentrestant la Carme i jo estem al carrer esperant la decisió del Tribunal Suprem i els companys estan tancats a Lledoners. Per tant, sempre tots els actes començo també parlant d'ells, perquè aquesta situació anòmala, tant del Covid com de la repressió, fa que hi hagi injustícia. I jo crec que el llibre del Raül és el contrari a aquesta situació. El Raül parla de temes, sí que explica la part de Covid, com deia ell, enfocat en quina societat volem i quina ha de ser la responsabilitat de les persones en moments tant de repressió com de Covid. Jo crec que aquest és l'inici del seu llibre, un llibre de bagatge personal, un llibre en què la majoria de conceptes que parla ell són l'antítesis del que és la repressió i del que és el Covid. Jo, deixeu-me començar pel títol, una mica. Hi ha expressions, i diu, em reconec a la mesura que et reconec a tu, la teva felicitat és la nostra, no té a veure amb mi o amb tu, sinó amb nosaltres, i una mica diu, això és Ubuntu, no? Però és un concepte ampli i el qual dona títol i és com l'eix central. Jo us demanaria, com per aproximar-nos més en aquest concepte, com el definiria, quin objectiu hi ha darrere d'Ubuntu? El nom Ubuntu, a vegades hi ha noms que agraden o no agraden, i aquest, les tres vocals de la U, ja fa que representi unió, que representi un nom que sona bé, no? Ve de la llengua Zulu. Jo recordo que amb en Raül el que havíem compartit era el grup, la candidatura de Junts pel Sí i després el govern, però també hem compartit molta ideologia. I amb en Raül, jo recordo quan ell parlava del procomú i en les seves conferències que feia del 2015-2016, a l'època de la legislatura que estàvem, i com explicava aquesta filosofia Ubuntu. Per tant, no és una cosa que li hagi sortit ara de la presó, i és una altra cosa que crec que és important del llibre, que voldrien que només parléssim de repressió. I la gent que hem estat a la presó hem tingut molt més temps d'interioritzar aquelles idees per les que havíem somiat. Jo crec que Ubuntu representa això, no? Representa parlar del que és el conjunt, representa parlar de responsabilitat, representa parlar del bé comú,
quan explica ell l'anècdota de l'antropòleg que va a Sud-àfrica, no? Ubuntu és la idea de la fundació de la república, per tant, de la república sud-africana, també una altra idea de naixement d'una nova situació, d'una nova cultura, de la parlar del, com deies tu, del nosaltres, del parlar de les responsabilitats també i no només dels drets. Per tant, aquesta filosofia que emmarcaria tot el que ha de ser el segle XXI, la filosofia dels últims moviments també inclou dintre l'Ubuntu és com fer els moviments de medi ambient, d'ecologisme, de feminisme, quins són aquests moviments, i evidentment ell planteja la república, no? I per tant també el moviment republicà, un moviment que és de drets i deures per a tothom, d'una societat inclusiva. No sé, Diana, tu que el coneixes més i que saps, jo puc saber-ne pel que havia anat explicant i llegint aquest llibre, m'ha fet gràcia, només deixa'm dir una cosa, que a mi em varen dir, aquest llibre es llegeix molt ràpid, és un llibre que és entenedor i el llegeixes bé perquè té apartats explicant tot això. I el vaig començar a llegir i resulta que ara estic estudiant un màster de filosofia. Llavors, el llibre té 164 planes, i jo hi he trobat 104 referències d'economistes, de filòsofs, de sociòlegs. Per tant, és un llibre que és molt profund, també. O sigui, no és només la idea de la filosofia Ubuntu, sinó també que cada part i cada cosa que explica té la referència a aquell sociòleg, a aquell economista que en parlen. Hi ha alguns que surten molts, però d'altres, des de Da Vinci a qualsevol altre artista o així, que en fa la referència. Per tant, jo crec que el bagatge del Raül es demostra en aquest llibre i el que vol ell és això, que parlem de tot i no parlem només de la repressió. Sí, sí, no puc més, estar més d'acord amb aquestes paraules. Jo crec que començant amb què fan els presos i les preses polítiques amb aquests llibres, un és tenir veu a fora perquè els murs es tanquen, i dos, és demostrar que no només nosaltres diem que som presos polítics sinó que, o preses polítiques, sinó que se senten presos polítics, perquè com bé es posa en aquest llibre, el que parlen i el que volen és incidir i créixer en aquest espai que tenim ara, en aquest procés, en aquest cas, o amb la situació del Covid. Segueixen incidint, encara que sigui darrere els murs, en la nostra activitat política. Ubuntu per mi és una paraula que sempre ens ha acompanyat a mi i al Raül, perquè jo i el Raül ens vam conèixer ja fa més de 20 anys, i un dels primers viatges que vam fer va ser a l'Àfrica. I en vam parlar molt del concepte Ubuntu, no? I sobretot que ho explica molt bé a través d'aquest conte que s'explica per explicar Ubuntu, que és que un antropòleg va a un poblat que tu has fet esment i agafa tots els nens de la tribu i agafa una cistella ple de dolços i fruites, la deixa enmig d'un arbre i els diu el primer que vagi corrents i el primer o la primera que l'agafi serà per ell. I quan dona el tret de sortida els nens s'agafen de les mans i van a poc cap a la cistella, tots alhora, quan arriben al voltant de la cistella, reparteixen tot el que hi ha dintre. L'antropòleg sorprès diu, però per què no ha anat un corrent? Seria per ell. I tots junts criden Ubuntu, Ubuntu. I això és el que mostra, i aquest és l'exemple clar del que vol dir sí. Aquest llibre. No? Si això ho extrapolem, com hem dit, no? Aquesta república que somiem, l'hem de somiar i l'hem de construir, una república per a tots, per tant hem de parlar del col·lectiu. I en aquest viatge a l'Àfrica, recordant, nosaltres sempre parlàvem de com podem ser feliços si l'altre no és feliç, no? I era un concepte que nosaltres utilitzàvem molt dintre de la parella i com sempre dic, el Raül es bomba en aquest llibre, però és un concepte que fem servir molt a casa i amb el nostre col·lectiu i amb el nostre entorn, que és impossible tenir en aquest cas la felicitat, però fins i tot el compromís, no és possible un país just, per exemple, si hi ha algú que pateix injustícies. Clar, a més, hi ha una cosa que és un llibre que jo diria que és de filosofia política, perquè les dues coses queden molt lligades. Llavors, quan ell explica els factors del segle XXI, del republicanisme cívic, que ell sempre, després de republicanisme, hi afegeix cívic, del feminisme, de l'ecologisme, diries, va, són conceptes polítics i, per tant, també d'una manera de fer política i de filosofia. Però aquest llibre també parla molt de conceptes, com ara m'hi has fet pensar el dia de felicitat, perquè
no solament de la consciència col·lectiva, que això aniria lligat amb el que hem de fer ara en època del Covid, no? Sinó de l'empatia, parla molt de l'empatia, parla molt de la llibertat i la humanitat, de la felicitat i la humilitat, parla del progrés social. Jo era una de les discussions que teníem amb en Raül, debats, més que discussions, que jo li deia, a l'època, en aquella legislatura, vam presentar, que tu ja no ho sabràs molt bé perquè ve d'Europa, l'índex de progrés social de les regions, i deia més que hem de canviar l'economia, i en el llibre en Raül parla del canvi d'economia, el canvi del paradigma, com hauria de ser diferent, parlar del progrés social, quin índex de progrés social tenim. Per exemple, a Catalunya, si mirem el PIB, estem a la 52a regió d'Europa. Si mirem per índex de progrés social, que representa doncs, què tenim amb habitatge, què tenim amb educació, passem a la 162 d'Europa. Llavors, aquest debat ens portava molt a en Raül a parlar d'aquests temes. Jo crec que també és important no només aquesta filosofia Ubuntu, sinó que ell hi posa tots aquests conceptes junts a la part política i de filosofia que hi ha en el llibre. És un llibre amplíssim de discurs que es llegeix molt bé, però que a més et pot aportar molta reflexió, molt de bagatge endavant, eh? De mirar futur més que de passat. De fet, ell parla que és un llibre de futur. No, molt breu, perquè crec que aquests conceptes tan vigents avui de consciència col·lectiva, de llibertat, de felicitat, que recull en Raül aquí, que encara en la situació de pandèmia que vivim, doncs més vigents que mai. Moltíssimes gràcies, perquè jo crec que, tal com heu explicat el concepte Ubuntu, ens ajuda molt a entrar, diguéssim, amb moltes ganes al llibre. I ara una mica situant-lo a la política catalana, no, diguéssim, que hi ha, constantment parla de la necessitat d'ampliar suports. I en aquest cas, en Raül diu, mai ens en sortirem tenint únicament mig país a favor de la independència. S'han de dir xifres? No s'han de dir xifres? Aquest 50%, hem d'anar a més? Què vol dir? Fins on hem d'augmentar suports? Comença la Diana, ara. El que és evident és que les democràcies funcionen per majories i per arribar a una independència hem de passar per una majoria en unes urnes. Això és evident, ens agradin les xifres o no ens agradin les xifres. El que sí que des del concepte Ubuntu del Raül, el que està clar és que nosaltres ens hem de sentir part d'un col·lectiu que és el 100%. No ens podem sentir part d'un col·lectiu que és el 50%, perquè quan arribi el dia que aconseguirem la independència, i el Raül diu en el llibre Ubuntu que és segur que arribarem en algun moment perquè ens porta el camí cap allà, aquesta nova república catalana haurà de ser construïda amb el 100% de la població i l'haurem de construir pel 100% de la població, no només perquè volem ser justos amb tothom, sinó perquè amb el concepte Ubuntu nosaltres som el tot. Per tant, és evident que sempre hem de pensar en el 100%, ja sigui per la construcció del propi país i ja sigui per entendre que una part de nosaltres, potser de nosaltres, no els altres, potser faria les coses d'una manera diferent, però a la majoria hem d'arribar, per tant hem de convèncer i hem de seguir fent les coses ben i ben fetes perquè es vegi que això no va en contra de ningú, sinó que va per un tothom. Sí, de fet en el llibre hi ha un moment que el Raül diu sabem quin és el passat i cerquem el futur, no? La nova política és diferent a la vella que ja mor. Jo crec que no hem de parlar d'un 50%, hem de parlar que ara mateix tenim una majoria parlamentària i el que volem és una majoria social, amb aquesta filosofia d'encarar de tothom. Un dels objectius que posa en el llibre és l'objectiu principal de les idees i és aconseguir una república catalana cívica de mirada àmplia, compromesa amb el món. I ell diu, no va de barallar-se, no va de banderes, no va de fronteres, va de persona i va de supervivència. Jo crec que aquest és el que, no parlem d'una xifra determinada, sinó d'una gran majoria social, que és el que ens ha de portar aquest canvi
de que l'economia sigui cooperativa, de que tots puguem avançar junts, que no sigui la millora per un 1%, una economia de futur per totes les persones amb una base social el més àmplia possible. I el... I en el seu anterior llibre d'Esperança i Llibertat va dedicar una part important i de fet la Dolors en feia referència fa un moment a l'empatia. Com a manera d'enfortir la societat, d'endreçar-la cap a la consecució del nostre objectiu. Jo us diria de forma més genèrica sobre aquest concepte i acabaria una pregunta una mica més concreta, que és si falta més empatia a l'independentisme, introspectivament, en aquest cas, i falta més empatia a la política en general? Bueno, jo penso que l'empatia mai és suficient, mai és prou suficient la que tinguem. Vull dir que sempre es pot tenir més, per tant, no sé si mirar-ho en què falta, però el que segur que mai sobra. Per tant, més empatia segur que no serà dolenta. Recordant Esperança i Llibertat, no? El Raül en aquell llibre ens donava un concepte per mi que m'ajuda molt a visibilitzar el procés, que és que no necessitem un mapa per saber només on anem i ha de ser un mapa traçat, sinó que el que necessitem és un GPS. No? És un GPS que ens va canviant el camí a arribar al nostre objectiu depenent de la situació en què ens trobem cada moment, com fa el GPS del cotxe que puguem tenir cadascú del mòbil que tenim, no? Que si hi ha doncs, un accident ens porta per una altra carretera. No? La repressió et va posant, podem dir-ne accident si volem dir-ho així, i nosaltres el que hem de traçar és un nou camí. Dintre d'aquest GPS, no? El que segur no ens podem, i també ho deia Esperança i Llibertat, és que hem d'arribar a l'objectiu final tots junts. Per tant, no cal anar ràpid, perquè si anem molt ràpid alguns no ens seguiran, o ens costarà molt obsessionats per la rapidesa, convèncer més gent tan necessari, no només per aconseguir la independència, sinó per aconseguir una majoria que ens porti a construir un país amb les majories més àmplies possibles. I aquí, si no, no, i el Raül ho diu bé, i la pregunta que feies, si no aconseguim ser éssers més empàtics i més socials, no, envers aquesta dinàmica d'éssers més egoistes i individualistes, no arribarem a bon port. O, més que no arribar a bon port, potser aquest camí, no, ens posarem obstacles o accidents a nosaltres mateixos, per tant, cada cop el camí serà més llarg. Hem de pensar més en el col·lectiu i no ens ha de fer por analitzar les nostres pròpies vulnerabilitats, això també ho explica molt en el seu llibre, si nosaltres ensenyem o som conscients de les nostres vulnerabilitats, podem, i som més sincers, no? Vol dir que ens podem mostrar amb més valentia i podem arribar amb més empatia també a tothom. No és un problema explicar els defectes per ser més empàtics també amb els altres. Empatia, eh? Hi ha un capítol que és la República empàtica i justa, però dintre d'aquest capítol hi ha un apartat que diu el progrés serà empàtic o no serà. Per tant, és evident que l'empatia... El que passa que ell agafa molt la idea del sociòleg Jeremy Rifkin, no? I de que l'empatia no és el que entenem nosaltres per empatia, de dir cap a l'altra persona, sinó el que és el nosaltres. I llavors, per això, ell parla del col·lectiu, no? Deixem les individualitats del capitalisme, anem més cap a la col·lectivitat. I, per tant, el que comentava la Diana, no? Ha de ser tot el col·lectiu que ha d'avançar i aquesta és la manera de ser empàtic. Jo crec que una paraula que podria ser semblant a sinònim d'empàtic, de fet ell, com dèiem, en parla molt, fins i tot busca el concepte empàtic, què n'opina cada filòsof, cada sociòleg, per arribar a aquesta idea del sociòleg Rifkin. I el que jo crec que podríem dir-ho més, sense tant de filosofia, seria el que sempre expliquem de les lluites compartides. No? Hem de ser arreu, hem de ser en totes les lluites, i aquests moviments que deia al principi, que són els factors del segle XXI, el feminisme, també, per exemple, parlem de sororitat,
que és l'empatia amb tots els altres, a medi, en l'ecologisme, també l'economia verda, d'alternatives a l'individualisme, al republicanisme, d'una classe social tota junta d'avançar. Per tant, aquest per mi és el concepte d'empatia que ell explica molt bé en diferents capítols del llibre. Per tant, sí, hem de ser empàtics no només individualment, sinó col·lectivament amb les lluites del món i amb les lluites que seran el futur per poder fer una república, com diu ell, cívica, que sigui de dalt a de baix a dalt i que, per tant, seguim tots endavant. Segueixo, doncs estiro una mica més, eh? El conflicte, la situació de repressió que estem vivint, que hem patit, diguéssim, ha generat molt de dolor i potser no només amb la part independentista, sinó també a la part no independentista. Parlant d'empatia, i en aquest sentit, i insistint una mica més, ens ha faltat o ens falta empatia respecte al conjunt de catalans que no són independentistes? Sí, crec que... Perdoneu. Sí, crec que, com hem dit abans, el col·lectiu és el 100%. Per tant, hem de ser empàtics amb tots, no? perquè seguirem convivint en aquests moments i en un futur amb la independència, els del sí i els del no. Per tant, no podem crear una divisió tan gran entre sí i el no. Això és un concepte que el Raül ha defensat sempre, no en els últims 3 anys, sinó sempre l'ha defensat, i que, per tant, fins i tot en el no, si posem aquesta barrera, sembla que només defensem, diguem-ne, un referèndum o diguem-li com vulguem una consulta o diguem com vulguem qualsevol fórmula democràtica perquè el poble pugui decidir, com si els del sí defenséssim només això, no? Hi ha molta gent en el no que vol votar que no. Hi ha molta gent en el no que vol fins i tot, no?, lluitar per a convèncer de que el futur potser no passa per una independència de Catalunya i que, per tant, aquesta divisió només fa que ens portem-nos a una divisió social que és la que s'allunya d'aquest concepte Ubuntu que el Raül ens planteja avui en aquest llibre. Sí, però posant-nos en el concepte aquest d'empatia d'ell, perquè a vegades diguem... Com independentistes hem de ser empàtics. Jo crec que els independentistes, quan hem governat per tots, no hem governat només per una part. Per tant, l'empatia potser ha de ser conjunta, més compartir les lluites amb tothom, més que de dir discriminar o no discriminar. De fet, ell, hi ha una cosa important que jo m'he subratllat, que si em permets poder llegir, que jo crec que què és exactament el que vol dir amb l'empatia. No? Ell diu, jo estic més compromès amb el projecte republicà, diu, en la mesura que proposa construir de manera col·lectiva un model democràtic sòlid per un país socialment equilibrat i avançat, que esdevingui motor i referent econòmic, social, polític i cultural del sud d'Europa. És aquest un projecte que ha de fer de l'ètica, la justícia, la inclusió i la solidaritat les seves banderes més preuades, que ha d'estendre la mà a pobles veïns, propers o llunyans, amb una clara vocació de construir noves aliances i grans consensos a escala ibèrica, continental i universal, per poder fer front als grans i cada vegada més complexos reptes globals. Per tant, l'empatia amb totes les lluites, amb tots els reptes, ja no es tracta tant del sí o del no, sinó de ser-hi tots. I escoltant les paraules del Raül, ja que no hi és aquí, l'hem de llegir, doncs és clarament aquí on no ens volen. O sigui, si no comencem a construir aquest debat i aquesta idea, sigui quina sigui, perquè aquest debat és el que ens proposa el Raül. Hem de veure què en proposem als altres. Si no entrem un altre cop en aquest debat, ells el que ens volen és amb la repressió només. I mentre la repressió, el seu objectiu és que no parlem d'una altra cosa que la repressió. Per tant, hem de buscar espais com aquests, però molts altres, per tornar a replantejar-nos i tornar a compartir a nivell de ciutadà, a tots els nivells, el per què estem aquí, perquè estem en aquest procés que ni molt menys s'ha acabat.
És allò que diu, és el camí de construcció col·lectiva i radicalitat democràtica, que definiria exactament el que està dient la Diana. I de fet, recordo, vaig tenir la sort de poder-los visitar poc després de que estiguessin a Lluners, i la idea d'en Raül, diguéssim, en aquest sentit és clara i no és nova, i la de guanyar suports i quan més millor, i jo vull construir-ho, que és el concepte, de fet ens estava explicant, com a mínim sense fer-nos explícit, el concepte d'Ubuntu, ens l'estava explicant, no?, de forma, diguem, més metafòrica, potser, però en qualsevol cas, que és una idea que ell ha anat dient, explicant i intentant convencer a tothom. El llibre parla de molts èxits dels països d'Europa en polítiques socials. I tots coincideixen en un tret, que és que són estats de mida petita, més aviat. Catalunya encaixa a la perfecció amb aquest patró. Què ens falta? I ara, aprofitant que tenim l'exconsellera d'Afers Socials, què ens falta per assolir aquests objectius? Home, tenir un estat, està claríssim. O sigui, per poder assolir els objectius de progrés social, ens falta poder tenir aquelles estructures d'estat, ens falta poder decidir clarament quina educació volem, poder decidir clarament quina política social volem. Ara el que tenim és, d'una llei d'educació, d'unes polítiques socials, l'apartat que ens toca gestionar. Llavors, el que hem de poder fer és poder decidir què és el que volem de les quatre potes del progrés social, com a mínim, que són l'educació, la sanitat, les pensions i la part social. I, per tant, de totes aquestes no les tenim. Llavors, necessitem tenir això per poder aconseguir estar en el bé comú. De fet, el llibre també parla molt de l'economia del bé comú, de l'economia de la gent, poder posar les persones a la centralitat. Ell parla de la felicitat a la centralitat, és que la felicitat a la centralitat és tenir les polítiques socials per la gent, i això mentre no siguem estat no les podem tenir. El que estem fent és gestionant de la millor manera aquella part que ens deixen tenir. Per tant, jo ho tinc claríssim, és poder tenir totes les estructures d'un estat, i per això iniciar la República Catalana des de baix cap a dalt. No sé, Diana, sí, des del prisma europeu. Sí, bé, no, penso que ha respost perfectament. Jo potser només avançaria en que a Europa, i canvio de tema, però crec que és important per allò de la independència, que el que necessitem és tenir un estat. Les fronteres, si tenim una mirada llarga, com ens demana el Raül, no?, en aquest llibre, però ens el demana també en Esperança i Llibertat, les fronteres al llarg de la història s'han mogut moltíssim i no ha de fer por mai consultar el poble. Per tant, una de les coses que hem de fer més és consultar, i una de les coses que hem de fer més és donar molts més gestió i molta més autonomia, no?, ja sigui a ajuntaments o ja sigui en els altres territoris. No? Europa es parla molt, veiem molts estats molt diferents i està clar que la centralitat que tenim en aquests moments no ens porta enlloc. Per tant, jo sempre ho dic, la solució per ser més demòcrates només és una, que és més democràcia, democràcia i més democràcia, i seguir votant. Si és que, de fet, fa pensar una mica també quan el Raül explica que la solució als reptes actuals ha de ser global, però ha de ser actuant, amb aquell principi que del segle XX, que ara l'hem d'aplicar a les noves del segle XXI, no?, de pensar globalment per poder actuar localment. Això també es dedueix del que diu el llibre de l'Ubuntu també, la felicitat surt d'aquí, no?, de pensar en global, de mirada llarga, per poder esdevenir, tenir totes les estructures, com dèiem abans, i poder tenir la col·lectivitat del nosaltres en lloc del jo individual, del republicanisme. Ens parla del feminisme, l'ecologisme, el republicanisme, com a claus, no?, segons a Romeva, per liderar el canvi de mentalitat que ens faci avançar la lluita del progrés social.
hi ha molta feina per fer. De fet, ho volíem formar pregunta, però on som exactament? Quins queda molt camí per recórrer? Home, lluites compartides n'hi ha moltes, per tant, jo crec que sí que ens queda molt camí per recórrer, perquè aquí no es tracta d'arribar a una fita determinada, es tracta d'anar aconseguint la felicitat del bé comú i, per tant, tenim molt per anar recorrent. Ara sempre hi ha un inici i és el camí. De fet, ell quan parla, parla de que no estem arribant a una fita, sinó que el republicanisme, la construcció aquesta, és el camí que anem fent. I jo crec que aquest és important, aquest concepte del camí per la construcció. Sí, agafo aquesta pregunta o reflexió, no?, per parlar d'un altre tema que parla o un altre focus que posa en aquest llibre, que és aquest, fa un repàs sobre les desigualtats que trobem actualment, no?, i com i cada cop aquestes desigualtats estan molt més polaritzades i només cal repassar, en el meu cas, l'agenda del plenari de la setmana que ve del Parlament Europeu per veure la quantitat de feina que queda per fer per arribar a una societat justa, com ens diuen al llibre. El Raül posa algunes xifres que sempre ens van bé per ubicar-nos i parla de que un 1% de la població mundial gestiona el 50% de la riquesa mundial. Si això ho ampliem, que un 10%, un 10% de la població gestiona el 70% de la riquesa mundial. No? Això amb xifres econòmiques són altíssimes, però segur que això genera unes desigualtats a la pràctica, no? A nivell de feina, a nivell de migracions, que ens porta a situacions com la que estem vivint actualment al Mòria o actualment a les Illes Canàries, que se'ns trenca a tots l'ànima de com podem construir un món on hi hagi aquestes inhumanitats, perquè no es pot dir d'una altra manera, no? com és els moviments migratoris, com els estem entenent des d'un espai com pot ser la Unió Europea. Per tant, moltíssima feina a fer i moltes lluites compartides per ser-hi i per estar-hi, perquè són les nostres. Hi ha... Ell repassa la condició humana, l'objectiu de la república i després, de fet, té un que ens parla de poder, política i institucions. Com han de canviar aquestes institucions per adaptar-se al canvi que ens proposa en Raül? Quina seria la... Parlar d'institucions democràtiques i jo crec que és això el més propers a la gent i per tant per això aquesta raó també de la República Catalana, no? Aquestes institucions que siguin properes a la gent, el més democràtiques i més transparents possible. Ell posa democràcia i transparència una costat de l'altra. Jo crec que és un llibre que a part del que anem comentant, cada plana et fa parar i reflexionar sobre allò que diu, perquè hi ha tants conceptes que et permet desenvolupar aquestes idees de dir on som, cap on volem anar, què volem fer. Per tant, aquest camí que ell expressa en el llibre, amb cada un dels conceptes que li apareixen en cada apartat, seria això, l'apartat d'institucions, per exemple, quan parla de la democràcia, quan parla d'aquesta transparència que necessitem, ens l'hauríem d'aplicar clarament, però és ara i en un futur. Per això ell diu, sabem quina política hem fet, el que no sabem és com serà el futur, no? Que el futur hi hem de posar tot el de les xarxes socials, tot el d'aquests moviments que parlàvem abans, que ell també en fa molta incidència, del republicanisme, no entès com a antidemocràcia, sinó com el bé general, del feminisme, del medi ambient, moviments com el de tota l'economia verda, tots aquests que són els que han d'entrar a les institucions també per poder ser més transparents i més democràtiques. Si voleu, la faig més genèrica encara, de dir, perquè de fet ell parla, perquè m'ha fet pensar la Dolors, que anava dient, insisteix en mirar més cap enllà, de mirar de, el fet de mirar de llarga, no, diguéssim, de desmarca Raül Romeva, i el fet d'insistir molt en mirar quins són aquests principals objectius que hem de mirar. I ara dèiem,
posat com a exemple les institucions, però quins destaqueu vosaltres d'aquests principals objectius que tenim de mirada llarga? Bueno, i parla del present i del futur com el bon govern, no? També aquest concepte de com canviar aquestes institucions cap a un concepte més d'Ubuntu, i en repetim, però si hem de ser més empàtics, hem de sortir de l'individualisme, en conceptes socials, econòmics o polítics, és el capitalisme. Per tant, hem de sortir d'aquest concepte més capitalista per arribar a un concepte on el col·lectiu o les persones estiguin al centre, i amb això crec que tenen un paper importantíssim les institucions. Han de ser, com ha dit la Dolors, molt més transparents, i per ser molt més transparents tenim molts mecanismes al nostre abast. I ens ho demostren altres països. A vegades sí que és important pels canvis ser creatius, però a vegades el que hem de fer és copiar altres experiències, que és així, no? Per exemple, una d'elles és consultar més sovint a la població quines són les necessitats, fer processos participatius molt més amplis, i sobretot els processos participatius no són eficaços fins que hi ha una cultura participativa. Per tant, hem de començar ja, i ja es comença, segur que aquí a Girona doncs també feu altres processos, però hem de crear la cultura de la participació en el dia a dia polític, no només cada 4 mesos. No? I per tant, jo penso que és apropar en el dia a dia de les decisions polítiques aquest canvi d'institucions, les necessitats de la població d'aquell moment, i evidentment tenint la mirada llarga, que és el que ens pertoca als polítics, també per fer polítiques a llarg plaç. Hi ha un moment que diu, de vegades es guanya, de vegades, punt suspensiu, s'aprèn. I jo crec que és això el que és important, no? El que seria a la llarga seria la consciència col·lectiva, que de fet ell també, hi ha tot un apartat que en parla, no? De la consciència col·lectiva que hem de tenir per sortir de l'individualisme i poder avançar. Ja estem cap a la recta final. Jo no sé si faig una pregunta de quin element creieu que, quins elements creieu indispensables de, que ens conviden a llegir Ubuntu i que no haguem tractat fins al moment. Allò que us ha quedat aquí de dir aquest tema, crec que és important remarcar-lo d'Ubuntu i que no ho hàgim pogut parlar. Sí, jo sé, jo tinc un tema que jo crec que és important llegir Ubuntu per adonar-te del que és la paraula llibertat. O sigui, tot el llibre penses en l'autor que està tancat, que està empresonat, i en canvi com és possible que escrigui aquestes idees d'un bagatge personal per convertir-les en la idea de futur. Per tant, el que representa. També hi ha un apartat que parla de la llibertat. Per tant, aquest també el voldria destacar, no? Que dintre de la situació que té l'autor, les reflexions que fa i els conceptes aquests que hem anat parlant, hi falta parlar del de llibertat, que ell també en parla, i aquí poder no ho hem dit. Sí. Potser un altre dels aspectes que destacaria, i és un sentiment que jo vaig tenir llegint aquest llibre com a ciutadana, ja no, perquè després puc fer el meu apunt com a parella, però com a ciutadana, és que a mi aquest llibre em va tornar a connectar clarament amb la... No sabia com dir-ho per no... perquè n'hi ha molts de moments il·lusionants per seguir endavant amb el procés, però a mi em va tornar a connectar amb aquell anterior 2017, amb aquella il·lusió col·lectiva, i em va tornar a connectar amb el per què érem milions constantment sortint al carrer, que ara evidentment s'ha aturat per la Covid, i la Covid ens allunya a vegades de... no de seguir caminant, però sí de pensar que, ja no, que aquell col·lectiu ja no hi és, perquè no ens deixen ni estar a prop ara entre nosaltres. No? A mi aquest llibre em va tornar a connectar amb la il·lusió que hi és, però a vegades és durant la repressió del per què som aquí, cap on anem. No sé si voleu afegir, perquè podríem estar hores parlant del llibre. Jo el que voldria és recomanar-lo a tothom que ens estigui veient, perquè i agafant les paraules que ens deia la Dolors de es pot a vegades guanyar o aprendre, jo crec que és un llibre per guanyar, però mentre el llegim podrem aprendre.
Per tant, el recomano per guanyar i per aprendre. Moltíssimes gràcies, Diana, moltíssimes gràcies, Dolors, per venir avui a Girona a aquesta presentació. Dir-ho per acabar que ho fem en un divendres, perquè encara que alguns pensis que el tercer grau doncs, no hi és, doncs, per força l'hem de fer un divendres perquè avui pogués assistir la Dolors, perquè entre setmanes hi ha d'anar a passar a la nit i encara amb la incertesa que tenim d'aquests pròxims dies i setmanes amb com es resol. No volíem acabar sense posar de relleu aquesta que és una realitat, però al mateix temps que aquesta repressió no ens deixi de treballar i reflexionar, en aquest cas també, sobre quin és el nostre objectiu, aquesta república del bé comú. Moltes gràcies. Gràcies a tots i totes per haver estat aquí. Gràcies a tots. Jo sí que vull fer un últim apunt, perquè aquells que no em coneixeu, he estat 10 anys llibretera i penso que també és molt ubuntu recordar, i més en aquests temps, el tema del comerç local i el comerç de proximitat, i entre elles les llibreries. Estem en un país on les llibreries és una xarxa cultural immensa que tenim, no tots els països ho tenen, és un espai cultural també enorme. Avui toca comprar el llibre d'Ubuntu, tot i que avui aquí presents ni podem signar ni podem. Jo m'he portat, com que no recordava que no hi éreu aquí físicament, m'he portat fins i tot el segell del Raül i el porto aquí al bolso i evidentment el podré tornar, però si tornem aquí a Girona i algun dia aquí la llibreria a les voltes ens torna a convidar, vindrem amb el segell que mentre el Raül estigui tancat el podem posar en tots els llibres amb la seva signatura, diguem-ne, amb tampó. Tot i així dic i recordar que un poble que llegeix és un poble molt més lliure i que, per tant, entreu a les llibreries i deixeu-vos a recomanar que tenim uns prescriptors de llibreters i llibreteres immensos en aquest país. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doncs, i bon vespre.